Escenaris, cinema, arts plàstiques, lletres, tendències, innovació, exposicions. És cultura. La idea sorgeix d'una proposta d'uns concerts que havíem de fer al Vendrell, doncs per una associació del Vendrell que volia fer una celebració d'unes coses i es va proposar doncs, fer uns concerts amb orquestra. I a partir d'aquí doncs, va ser començar a treballar els arranjaments, començar a treballar les cançons i veure realment doncs, que el que teníem entre mans doncs, era la possibilitat de fer un disc en directe amb orquestra sinfònica i de fer una cosa que era un somni per nosaltres des de feia molts anys, com qualsevol música vol sempre somiar, jo crec, vestir d'aquesta manera doncs, les seves cançons, no? De fet, és un grup democràtic, sempre diem, són 6 persones, inclús el Xavi Fortuny doncs, també opina, per tant, sempre és més complicat fer la tria. I el que vam fer és fer una selecció de 21 cançons que no entraven normalment a un concert en directe dels Lacs, és a dir, cançons de mig temps o de balada. El galliner, l'astronauta món arriba quan acaba la funció. És on hi ha la complexitat del tema, no? Que és intentar, el que no volíem era que fos una banda de rock arropada simplement per un coixí d'una orquestra, sinó que volíem que l'orquestra tingués vida pròpia i que la gent pogués seure i disfrutar de cada un dels detalls i dels arranjaments dels quals s'havien arreglat, no? El tema està en saber buscar els espais que et donen les cançons doncs, per poder opinar, entre cometes, i fer sentir aquests instruments i aquests colors diferents de música, no? I això, intentar aconseguir una cosa molt que volíem nosaltres, en definitiva, era crear un clima molt emocionant i on la gent es pogués deixar portar molt, molt. El 15 d'abril és la data escollida, és el dia que fem el Gran Teatre Liceu. Llavors, és una data emblemàtica per nosaltres perquè, a més, són 25 anys de grup. Presentem el concert al Liceu. Esperem que estigui ple i esperem doncs, poder... No només comptarem amb els músics que teníem, sinó que potser fins i tot doncs, n'afegim més. Vull dir que podem arribar a ser doncs, 25-30 de l'escenari i serà un concert doncs, únic, especial i emotiu, 15 d'abril. Perquè sóc capaç de fer-te volar, mira, a mi t'adonaràs que això et faré oblidar somnis de fa uns anys que ja no es complirà. Tocar les nits del Liceu, al Liceu, serà més que estrany, ens farà molt contents, perquè nosaltres fa 15 anys vam fer aquesta cançó, vam demanar al Liceu per poder registrar el videoclip de la cançó, ens el van denegar, no vam poder-ho fer, després es va cremar i va passar tot el que va passar, i 15 anys després poder-la tocar allí i amb orquestra serà un dir ole, no? Ole tus huevos, aquí estamos, no? Seguríssim, segur. Es tornarà a cremar al Liceu, però d'una forma metafòrica, eh? Aquesta vegada. Clar, vull dir, esperem que realment, segons diu el Pemi, que sigui un moment, doncs, d'aquests àlgids, no?, del concert. És una proposta, un treball que podem fer des de fa 2 anys per arreu de Catalunya i inclús les Illes Balears. Hem anat a molts instituts i escoles doncs, i el que volem és transmetre un missatge a la gent jove. Hem dissenyat unes xerrades interactives amb les quals hi ha doncs, des d'audiovisuals fins a fotografies, powerpoints, documentals, nosaltres toquem en directe, on els ensenyem doncs, que, o els expliquem que darrere d'un treball musical que ara avui en dia doncs, es descarrega molt fàcilment i gratuïtament, doncs, hi ha tota la feina no només d'uns músics que estem dalt l'escenari, sinó d'un equip de gent que està treballant durant molt i molt de temps perquè el disc vegi la llum. No? Els expliquem tots els processos, tot el procés que fem perquè un treball vegi la llum. Des de la nostra preparació com a músics, que ens hem tirat de vegades molts músics hem estudiat tant o més que metges o arquitectes o advocats, saps? I doncs, expliquem la composició de les cançons, com treballem els assajos, com dissenyem les cançons, com gravem un disc en un estudi professional, com promocionem aquests treballs
i com els toquem en directe. Tot això explicant cada una de les coses, com es fa, la tecnologia que s'utilitza, l'equip de gent que hi treballa, el ventall de professions que hi ha envoltant a tot això, i explicant una miqueta, doncs, que vegin que realment s'estan destruint moltes coses sense saber, perquè ells hi han nascut. Estem parlant que estem tractant amb joves i adolescents, i ells han nascut en una època en la qual ells això ho desconeixen absolutament, i simplement fan un clic i es baixen música i no tenen res més, no? I, bueno, i creiem que és responsabilitat nostra, després de tants anys, doncs, de poder explicar-ho a la gent jove, com a mínim que ho sàpiguen, no? Cal fer el millor disc que hem fet mai. Això de dir el millor disc és molt difícil, perquè mai saps com serà el resultat final. Potser ho saps al cap de 2 anys d'haver fet el disc, no? Però sí que realment som conscients de que si les cançons no són realment que surten del cor, que ens emocionen, que creiem que tenen un cert nivell, doncs és difícil de fer un disc, no? I llavors ens ho prenem treballant, però amb molta calma i sobretot amb molta seguretat, amb la seguretat, amb els peus sobre la terra, diguéssim. Tenim clar que hem de fer un bon disc, tenim clar que aquest any podria ser l'any que a final d'any, doncs, gravéssim el disc, etc., però s'ha de tenir clar que en els temps que corren, tal com estan les ventes, a part, doncs, les descàrregues il·legals, etc., el poc valor que se li dona a la música, nosaltres, a més, és un moment que hem de fer un clic i pensar en fer bones cançons sense pressa. I ara ja es fa molt més bona música que es feia abans, hi ha molts més mitjans, la gent s'ha normalitzat el poder fer música en català, i hi ha molts més músics i molts més compositors i molt més... Això també. Ara, esperançats en el sentit que es pugui difondre la música en català, no. Lamentablement estem en un moment molt xungo, on és molt difícil que un grup nou surti i pugui promocionar la seva música i pugui anar més enllà, no? D'intentar-ho, no? Que, bueno, tot es basa una miqueta en el valor que nosaltres li donem a la nostra pròpia cultura i a la nostra pròpia música, començant per consumir-la. Perquè és l'única manera, no? Jo fabrico, faig un treball i tinc que vendre'l per poder tornar a fabricar. La gent aconsegueix la música gratis, però la música costa. Sí, exacte, vull dir, pots anar a comprar el pa i no pagar-lo cada dia, anar a fer el bocata fins que un dia arribaràs, la panaderia estarà tancada, no? Saber que som el segon país del món més pirata és bastant trist, diu molt poc de nosaltres, no? Si nosaltres volem salvar la cultura en general, doncs fem un pas als... La gent del carrer, hem de fer el pas, no? Vull dir, jo me'n vaig a una botiga, o una llibreria, i veig un llibre i dic, pues, escolta'm, aquest llibre me'l podria descarregar, però escolta'm, si me'l compro, el tinc físicament, el puc col·locar a la meva biblioteca, i a més li dono un valor a l'escriptor i tota la gent, doncs, que hi treballa darrere d'aquest escriptor, no? Passa el mateix amb la música, i passa el mateix amb la pintura, i passa el mateix amb l'escultura, i passa el mateix amb molts dels àmbits de la cultura. Si la gent de peu no fem el pas, que és el que deia el Pemi, els valors, doncs és molt difícil salvar aquest aspecte de la música. Comentes-ho dels concerts en directe de Spotify, clar que està bé, que el concert en directe és on realment llueix aquella banda, aquell discurs, no? En el disc és a tu t'emportes les cançons per escoltar-les, gaudir-les, aprendre-te-les, entendre la lletra, donar-hi voltes, aquella melodia de la cançó 13 del disc, no? Que avui en dia, per desgràcia, estem acostumats al single i prou, no? I les cançons, des de que comença la primera fins que acaba, tenen totes un reguitzell de possibilitats, no? Evidentment que el directe és fonamental, però clar, si no vens, quan portes... Jo m'havia passat abans d'entrar amb els Lacs, quan portes 4 i 5 anys en un grup, al final això es desgrega per tot arreu, perquè costa una mica, doncs, de mantenir aquella eufòria del primer dia que sorties amb el cotxe, la guitarra, no sé què, no sé quantos, anaves a muntar, muntaves el bolo aquí, el pub, no sé què, no sé quantos, al cap de 5 anys dius, jo tinc una família, porta't el cotxe, l'altre jo no porto el cotxe, no? Clar, al final això costa una miqueta, siguem realistes, però és clar que s'ha de valorar el directe, sí. A Spotify, tots aquests mitjans d'internet, està bé que tu puguis accedir ràpidament a escoltar, però és clar, jo la cançó li he de donar un valor, per tant, paga-la, entens? Jo pago el teu treball, l'altre... Pues, és una miqueta el que deia el Premi, és que, clar, els valors, tio, els valors ens hem de conscienciar, de que nosaltres mateixos hem de fer treball en valorar altres feines, no?